Els tocs de Morella, que la segona part és com si diguem un conjunt de melodies a partir d'un mateix ritme de la població de Morella. Són dos exemples del que us comentava abans de ritmes amalgamats, de danses amalgamades que tenim al País Valencià. La primera és la dansa de Sant Jordi, és un ritme de 11, coixo, i a més fa un 11 i pico, perquè en un moment donat fa un paronet que no arriba a ser mistes, però que afegeix un poquet més a aquest 11. I tot seguit enllacem els tocs de Morella, que comencem a la de passejar els gegants de Morella, més el traspasseig i la dansa de Sant Antoni de Morella. I aquests ritmes de Morella de la segona part són els ritmes de 7, que també són amalgamats. O sigui, fem els de Sant Jordi, i el ritme d'11 i els de 7 de Morella.